la situació és clarament millor dels últims 15 dies, però a la vegada mostrem que estem encara en una situació molt complicada i en la qual hem de mantenir una atenció i un manteniment de les normes d'una forma clara, perquè tenim uns perills evidents de que entrem, com a conseqüència d'un procés de relaxació, puguem entrar en una quarta ona. Què tal? Ja han escoltat les paraules de l'alcalde de la ciutat de València, Joan Ribó, que apel·la a la responsabilitat durant aquest procés de desescalada per tal d'evitar una quarta onada de la pandèmia. I precisament continuem molt pendents de què passarà amb els dies festius de la Setmana Fallera i també de la Magdalena, que podrien convertir-se en lectius seguint les recomanacions de sanitat. Una informació que els anem a ampliar de seguida, però abans fem un repàs d'altres notícies que ocupen la nostra actualitat d'aquest dimarts, dia 2 de març. La vicepresidenta i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra, ha presentat aquest matí la campanya del seu departament per al dia 8 de març, que és el Dia Internacional de la Dona. Parlem ara de dades de Covid-19 a la zona de la muntanya Alacantina, on després d'haver-se registrat una incidència acumulada de 3.000 casos per cada 100.000 habitants durant el mes de gener, aquesta xifra s'ha situat per davall de 100 punts. Com ens avançàvem, comencem molt pendents de la situació d'incertesa que s'està generant al voltant dels dies festius de la Setmana Fallera. A només 15 dies, per a la qual seria la Setmana Fallera, continua damunt la taula la possibilitat de que els 3 dies escolars festius dins de l'àmbit municipal, el 16, el 17 i el 18 de març, siguin lectius. Una decisió que es debatrà aquest dijous en la celebració del Consell Escolar Municipal, conformat per representants de pares, professors i de l'Ajuntament, i de la qual depenen més de 130.000 estudiants valencians i prou de 10.500 professors. Per la seva part, l'alcalde de València ha deixat clara la seva postura i apel·la a la responsabilitat durant el procés de la desescalada per tal d'evitar una quarta onada de la pandèmia. Hem estat parlant de diversos temes. La Conselleria de Sanitat ens ha estat informant de la situació. La situació és clarament millor dels últims 15 dies, però a la vegada mostrem que estem encara en una situació molt complicada. I bé, després hem estat repassant una sèrie de temes que jo crec que és important respecte al Consell Escolar, respecte a les falles, a les cases fallers, una sèrie de temes que jo crec que és interessant posar-nos d'acord. Hem estat parlant també del tema de la vacunació. L'Ajuntament ha oferit qualsevol tipus de local i l'únic que volem és que d'alguna manera que se'ns concreti quin tipus de local es va necessitar en un futur per a produir tot el procés de vacunació, que sabem que això és determinant per acabar amb aquesta pandèmia. Una incògnita que també s'ha presentat a Castelló. Pel que sabem, fins al moment els escolars no aniran a classe en la setmana festiva de la Magdalena, que seria del 8 al 12 de març. El que encara no es coneix és si finalment l'Ajuntament de Castelló decretarà el dia 8 com a lectiu al tractar-se d'un festiu local. Pareix que finalment la setmana de Magdalena no serà lectiva per als escolars de Castelló. És la conclusió a la que s'arriba després de que ahir no es poguera celebrar el ple del Consell Escolar que havia convocat l'Ajuntament de la capital de forma extraordinària. Tal com es reflecteix en el comunicat que ha fet públic avui l'Ajuntament de Castelló, la majoria del Consell Escolar va rebutjar la urgència de la convocatòria i, per tant, no es va poder debatre ni votar la proposta. El govern municipal ha manifestat que respecta la postura del Consell Escolar Municipal, que, segons l'indicat per Generalitat, és l'òrgan que ha de decidir sobre el calendari lectiu. Per tant, el calendari escolar vigent és l'aprovat el 8 de juliol de 2020 per el Consell Escolar, que estableix aquesta setmana com no lectiva. Davant d'aquesta circumstància, no es contempla la convocatòria d'un nou Consell Escolar. I donada la situació, l'Ajuntament oferirà alternatives per a la conciliació mitjançant escoletes municipals i altres activitats extraescolars per a qual s'obrirà inscripció demà dimecres. El consistori continuarà vetllant per el compliment de les mesures sanitàries establertes i demana a la ciutadania col·laboració i responsabilitat per evitar que es produïsquen situacions de risc sanitari en la setmana de No Magdalena i registre un repunt de contagis. Per això, es posarà en marxa un dispositiu especial de seguretat
en coordinació amb la resta de forces i cossos de seguretat de l'Estat. I un centenar de representants de CESIF s'han concentrat aquest dilluns a les portes de les Corts per expressar el seu rebuig sobre la nova llei de funció pública. La presidenta del sindicat, Alicia Torres, ha manifestat que esta llei és una forma amiguista de cobrir llocs de treball. Esta ley solo impone el requisito lingüístico, no va a servir para frenar el envejecimiento, ni la escasez, ni la temporalidad de las plantillas y además no regula el teletrabajo que tan importante ha sido en la pandemia. Més coses en l'àmbit municipal valencià. Hem conegut que finalment l'Agència Espanyola de Protecció de Dades investigarà a l'empresa municipal de transports. Així ho ha revelat aquest matí el grup popular municipal, que valora que l'òrgan admeta el recurs presentat per regidors Carlos Mundina i Marta Torrado després de que a l'estiu de 2020 l'Agència Espanyola de Protecció de Dades desestimarà la primera denúncia. Els edils han aportat l'informe que l'Agència Valenciana Antifrau i l'Auditoria de Ciberseguretat han fet a l'empresa, el que han motivat que l'òrgan administratiu reobriga el cas. A més, l'agència investigarà l'incompliment del reglament de protecció de dades per part de l'empresa municipal de transports, que era un altre dels advertiments que va presentar en la seva reclamació el Partit Popular. Una denúncia que arriba després del frau que va patir l'empresa al setembre de 2019 i que va acabar amb 4 milions d'euros de diners públics en dos comptes del banc xinès a Hong Kong. La vicepresidenta i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra, ha presentat aquest matí la campanya del seu departament per al dia 8 de març, que és el Dia Internacional de la Dona. Una campanya sota el lema 8 de març imprescindible, amb la qual vol posar en valor a les cures i la criança necessària perquè una societat puga sobreviure. Oltra ha destacat que la pandèmia de la Covid-19 ha demostrat que les úniques que són imprescindibles són les persones que crien, cuiden i curen i que són, en la seva gran majoria, les dones. Per aquest motiu, ha assenyalat, la campanya d'enguany vol ser un homenatge a les dones que són imprescindibles i que han treballat en primera línia. Per això, este 8 de març fem un homenatge a les dones que són imprescindibles, que treballen en primera línia, que sostenen la nostra vida. Per a lo que serveixen aquestes manifestacions, quan les fem al carrer totes juntes, és per a sentir-nos unides, no? Per a sentir-nos cohesionades, per a saber que som, en aquest sentit, moltes persones les que treballem per la igualtat real entre homes i dones, no? I en aquest sentit, bueno, pues haurem de reinventar la manera de manifestar-nos, però no perdre aquesta sensació de comunió que tenim quan el 8 de març eixim als carrers. I a la localitat valenciana de Paiporta els contem que s'han descobert alguns elements que podrien haver format part de l'antiga plaça de l'Ajuntament de València, un descobriment que també ha sorprès gratament a la pròpia alcaldessa de la localitat. A la localitat de Paiporta s'han descobert 4 nous elements que formarien part de l'antiga plaça de l'Ajuntament de València. La localitat ha identificat en aquests moments 4 bancs i un pilar que formarien part del Mercat de les Flors de l'antic Ajuntament de València que havia sigut dissenyat per Goerlich. Actualment també s'ha descobert que al cementeri de la localitat hi ha més peces que formarien part d'aquest conjunt. Avui hem parlat amb l'alcaldessa de Paiporta, que ens ha explicat que aquesta notícia la va pillar per completa sorpresa. No sabem si hi havia algun tipus de conveni en l'Ajuntament o no, però sí que la veritat que ha sigut una gran sorpresa i grata sorpresa trobar tants elements així al nostre poble. Des de l'Ajuntament de Paiporta s'ha realitzat una reunió amb la Fundació Goerlich per saber quina seria l'actual fulla de ruta. L'alcaldessa ha destacat que el futur encara està per decidir, però és un descobriment que dona valor a la localitat. Lo important és que la ciutadania del nostre poble, de la ciutat, de l'àrea metropolitana, conega la història dels nostres pobles, de la ciutat de València, i se posa en valor, com deia abans, l'arquitectura, no? de les nostres ciutats. El president de la Fundació Goerlich, Andrés Goerlich, ha manifestat que es tracta d'una grata sorpresa i que és agradable veure que aquestes peces es troben a l'àrea metropolitana de València. Una gran alegria que hayan podido que se conserven y que encima estén en el área metropolitana, ¿verdad? Por el concepto ese siempre que el área metropolitana no se puede entender sin la ciudad y la ciudad y Valencia sin el área metropolitana. El següent pas que han fixat els dos òrgans es tracta de determinar en quina van ser traslladats estos elements, per lo que la investigació encara no ha finalitzat.
Continuem a la costera, on es contem que en el plenari municipal de l'Ajuntament de Xàtiva s'han aprovat les bases per al concurs de projectes arquitectònics, entre els quals s'escollirà el disseny del Centre Raimon d'Activitats Culturals. El plenari municipal de Xàtiva ha aprovat per unanimitat les bases del concurs de projectes d'arquitectura per al disseny del Centre Raimon d'Activitats Culturals, on el guanyador s'emportarà 484.000 euros. El CRAC tindrà com espai físic part del Reial Monestir de Santa Clara, concretament la part interior que ocupa les sales est i sud, així com la totalitat del pati. El concurs de difusió internacional es desenvoluparà en dues fases. En la primera, els equips hauran d'acreditar una determinada solvència tècnica, treballs realitzats i presentar una memòria sobre el coneixement de l'arquitectura de l'edifici. Mentre que a la segona fase, els seleccionats presentaran la seva proposta de manera anònima amb la corresponent memòria d'actuació i entre dos i quatre panells amb la proposta arquitectònica. Per tal de dur a terme les obres de rehabilitació, és necessària la contractació d'un servei per a la redacció del projecte tècnic. I per donar-li més rellevància i assessorats pel Col·legi d'Arquitectes, s'ha decidit realitzar un concurs de projectes d'arquitectura. Aquest concurs tindrà difusió internacional i la resolució final estarà a càrrec d'un jurat anomenat a l'efecte, de caràcter anònim. La Generalitat Valenciana i la Diputació de València finançaran els 500.000 euros. L'equip guanyador resultarà l'adjudicatari del contracte de serveis per a la redacció del projecte bàsic i d'execució, així com la direcció de les obres amb un import de 484.000 euros. A més, atorgaran altres premis en metàl·lic, 6.000 euros a la segona proposta classificada, 4.000 a la tercera, 3.000 a la quarta i 2.000 a la cinquena. Entre els espais destinats a l'edifici que s'hauran de plantejar es troben un auditori apte per a concerts de xicotet format, celebració de conferències i altres activitats, entre 200 a 300 localitats. Una sala d'assaig equipada acústicament, espai expositiu permanent per exhibir les principals obres de la col·lecció de la Fundació, arxiu per als fons bibliogràfics de l'artista i les donacions, un centre de documentació que custodiarà la correspondència, els manuscrits i les imatges relacionades amb la vida i obra de Raimon, una cafeteria o restaurant, una tenda llibreria, despatxos i zona administrativa i una sala de lectura-treball. Un centre cultural que en ningú cas pretén ser un museu, que no pretén ser un centre en el que no n'hi hagi vida, sinó que allí hi haurà un testimoni del que és la realitat, del que ha sigut la realitat de la carrera de Raimon, però sobretot en la voluntat, en aquest cas, tan seua com entenc que de tots, és de ser un centre de dinamització cultural de la ciutat i un punt de referència a nivell cultural i a nivell turístic en tot l'àmbit del nostre territori. Ja aprovades les bases, el següent pas passa per publicar-les a la plataforma de contractació del sector públic per al seu lliure accés, tant per a sol·licitants nacionals com internacionals. Continuem a Alacant, on es contem com van viure els hostalers alacantins aquest dilluns, el primer dia de reobertura de l'hostaleria, una jornada en la qual va ser visible l'augment de la presència policial. ¿Es esta, verdad? La de esa es la del velador, ¿sí? La del interior, la licencia de apertura, sí. También la foto también expuesta de cara al público. Ah, okay, vale, todo lo claro. Que pueda ser visible es de fuera, ¿vale? Vale, perfecto. La reapertura de la hostelería conlleva más presencia policial en las calles donde más establecimientos de este tipo hay, como en Castaños. El concejal de seguridad, José Ramón González, destaca la naturalidad y la alegría que se percibían en las terrazas de los bares. Hemos podido comprobar que en estas primeras horas la verdad es que las terrazas, las que han abierto, están llenas de alicantinos que, bueno, pues que tenían necesidad, sentían la necesidad de estar en las terrazas. Sabemos que los alicantinos somos gente que vivimos en la calle, como se dice, tanto nuestras fiestas como nuestra forma de ser, y la verdad es que en ese sentido ha sido una respuesta muy positiva. Estos primeros días se trata de despejar todas aquellas dudas que, pues, que le surjan a los hosteleros. Estamos para ayudarles. A pesar de que no a todos los negocios les ha compensado abrir,
Aquellos que sí lo han hecho han recibido la información necesaria para cumplir con el protocolo y el estado de alarma por parte de los agentes de la unidad Fox. Ya ha empezado esta misma mañana a informar tanto a los clientes como a los empresarios de la hostelería pues de la nueva situación. Y decir que la policía durante esta semana va a estar informando, ya digo, y coordinando y asesorando en todo aquello que sea necesario. Creemos que es momento de ayudar a la hostelería, que lo ha pasado muy mal, que llevamos, en general llevamos todos los alicantinos y valencianos en general, pues un tiempo metidos en casa, y creo que esta situación que estamos estrenando hoy pues era muy deseada por todos. El propósito, echar una mano a los hosteleros alicantinos y también hacerles más fácil el cumplimiento de las normas sanitarias y de seguridad. També a Alacant, l'alcalde de la ciutat, Lluís Barcalà, ha participat aquest dilluns en la reunió informativa del president de la Generalitat, Ximo Puig, que va tindre amb els alcaldes de les ciutats amb més de 50.000 habitants per tal d'informar-les del pla de vacunació dissenyat pel Consell. Los ayuntamientos y alcaldes de los municipios de más de 50.000 habitantes se han reunido por videoconferencia con el presidente de la Generalitat para conocer la planificación frente al plan de vacunación masiva y la campaña de inmunización actual. Al respecto, pues bien, para nuestra satisfacción, en todo el primer operativo nosotros llevamos los deberes bastante adelantados. De hecho, el ofrecimiento a la Consellería de espacios para la vacunación ordinaria ya se han hecho, se han revisado por los departamentos de salud esos espacios. Respecto a la vacunación masiva, el presidente de la Generalitat nos ha trasladado aproximadamente una cifra prevista de unas 400.000 dosis semanales en toda la comunidad, aunque está todavía por ver el cuándo. En base a la previsión con la que se está trabajando desde la Consellería, en Alicante debería vacunarse en torno a 30.000 personas. Respecto a los espacios donde se llevarán a cabo las vacunaciones, aparte de la Ciudad de la Luz, el alcalde Lluís Barcalà ha ofrecido a Puig más espacios de la capital alternativos y que cumplan las condiciones sanitarias. Sobre todo las de accesibilidad y comodidad para los alicantinos puedan ser más satisfactorias que incluso la Ciudad de la Luz prevista. No obstante, lo que le he trasladado tanto al presidente como a la consellera es la absoluta disponibilidad por parte del ayuntamiento para poner todos los medios materiales y todos los medios humanos que sean necesarios. Sobre el inicio del proceso de vacunación a fuerzas y cuerpos de seguridad, el alcalde ha demandado que se incluya también a los miembros de Protección Civil, ya que estarán en primera línea en el operativo diseñado para vacunar a la población en general. Parlem ara de dades de Covid-19 a la zona de la muntanya alacantina, on després d'haver-se registrat una incidència acumulada de 3.000 casos per cada 100.000 habitants durant el mes de gener, aquesta xifra s'ha situat per davall de 100 punts. L'actualització de les dades de seguiment de la pandèmia per part de la Conselleria de Sanitat Universal ha confirmat la milloria de la situació a tota la comunitat valenciana en aquest dimarts, 2 de març. Una jornada en la que comencen a notar-se els efectes de la desescalada que ja ha encetat tota la regió després de vora un mes i mig de restriccions per a tractar de contenir el virus. L'apertura de terrasses ha tornat una part de la vida als carrers de les localitats que composen les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. Les dades de contagi s'han estabilitzat des de la passada setmana a l'interior alacantí, on s'han registrat 29 nous contagis provenents del passat cap de setmana. Són 24 menys que el passat dilluns 23 de febrer, però 7 més que el passat divendres. Tot i això, els nous positius no han frenat la caiguda del principal indicador que marca el risc de contagi que té un determinat territori, la incidència acumulada. A hores d'ara, el Departament de Salut d'Alcoi registra 77 casos per cada 100.000 habitants, lluny ja dels 3.000 que va arribar a registrar. La millora de les dades ha possibilitat també que quatre poblacions de l'interior alacantí hagin deixat de tindre presència del virus entre els seus habitants. Són Beniarrés, Planes, Penàguila i l'Orxa, on no hi ha rastre del coronavirus. Per contra, el patogen ha tornat a aparèixer a Gaianes, fent que siguin 10 les poblacions de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla les que tenen casos actius per Covid-19.
En concret, els 29 contagis registrats es reparteixen per Alcoi amb 14, Banyeres amb 4, Cocentaina i Muro amb 3, Castalla i Ibi amb 2 i l'únic cas detectat a Gaianes. Amb unes dades de contagi baixes com les actuals i cada vegada més altes mèdiques dels infectats durant la tercera onada, la incidència està per davall del nivell extrem en totes les poblacions de la muntanya. Només Banyeres i Gaianes es troben en risc alt amb 184 i 121 punts respectivament, mentre que poblacions com Alcoi, Ibi, Muro o Tibi es troben per baix dels 100 punts d'incidència. De nou, l'únic indicador que continua augmentant és el de víctimes mortals de la pandèmia a l'interior alacantí. En aquesta actualització cal lamentar la pèrdua de 2 vides més de veïns de la zona, que provoquen que la xifra de morts per coronavirus a l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla supere les 400 persones. Tot i això, la mortalitat per la Covid-19 també va reduint-se durant les darreres jornades, una vegada superada la tercera onada. Les instal·lacions sanitàries han vist minvada substancialment la pressió de pacients Covid, tant de planta com a UCI. Continuem a Castelló, on avui ha tingut lloc la presentació de la quarta edició del programa d'acceleració empresarial Òrbita, un programa que té com a objectiu incentivar la implantació d'empreses a l'interior de la província. Podem començar? El Palau Provincial ha acollit avui dimarts la presentació de la quarta edició del programa Òrbita d'acceleració empresarial creat per el CEI de Castelló amb el suport de la Diputació. En el acte han participat el diputat delegat de Promoció Econòmica de Castelló, Pau Ferrando, i el president de CEI Castellón, Alfredo Cebrián. Tots dos han presentat la nova convocatòria del programa que un any més apostarà per prevaler la implantació d'empreses a l'interior de la província, així com el seu impacte sobre el desenvolupament interior, la millora de les oportunitats, la sostenibilitat econòmica i la vertebració provincial del territori. Com en anys anteriors, la iniciativa posa a disposició de les 10 empreses seleccionades un itinerari de suport i formació altament qualificat per a que cada projecte es desenvolupe en tot el seu potencial competitiu. Així mateix, el programa compta amb 100.000 euros en premis en efectiu per a les 5 empreses guanyadores dels Premis Òrbita, a raó de 20.000 euros per empresa. Les candidatures podran presentar-se fins al proper 14 de maig. El programa Òrbita es va posar en marxa en el 2018 i ja compta amb l'aval de les seues 3 primeres edicions, en les que es van presentar més d'un centenar de projectes en cada convocatòria. Consolidat com a referent per als projectes més innovadors i escalables, cal subratllar que les companyies participants en anys anteriors han generat ja un volum de negocis superior als 17,2 milions d'euros, captant 9,9 milions d'euros en finançament i creant 204 llocs de treball, amb una previsió superior als 300 al fi de 2021. Continuem ara a la comarca d'Esports. L'Ajuntament de Forcall ja ha començat amb les obres d'ampliació de la capacitat de la seva depuradora per tal de poder processar també les aigües residuals de les localitats de Todolella i Villores, un projecte que compta amb un pressupost de 200.000 euros. L'Ajuntament de Forcall du a terme diferents actuacions en la zona de la depuradora per tal de millorar la gestió de les aigües residuals de la localitat. Les actuacions inclouen l'ampliació de l'estació depuradora i la construcció de col·lectors per poder processar també les aigües de Villores i Todolella. El que farà és tindre més capacitat per a tractar millor les aigües residuals per un costat, però per un altre costat per a rebre les aigües residuals que tenen que vindre en col·lectors des de Todolella i des de Villores. Des de fa uns anys el criteri de la Diputació de Castelló a l'hora de fer les depuradores és intentar fer més depuradores i concentrar en aquelles depuradores que estan fetes baixar-lo a través de col·lectors d'altres pobles a aquelles que estan fetes. L'ampliació compta amb un pressupost de 200.000 euros, una inversió important però que a llarg termini permetrà optimitzar els recursos i estalviar el cost de manteniment de la infraestructura. Per dur a terme el projecte, l'Ajuntament ha hagut d'adquirir més terrenys. S'han iniciat ara les obres, la contractació de l'empresa Vexa, que va guanyar el concurs, i esperem que en uns mesos estigui acabada esta depuradora i aixina se pugui fer a posteriori els col·lectors que baixaran des de Villores i Todolella.
Un cop finalitzada l'ampliació, el següent pas serà construir els col·lectors que permetran portar les aigües residuals des de Todolella i Villores fins a la depuradora de Forcall. L'Ajuntament de Vilafranca, a través de la Regidoria de Serveis Públics, ha fet una crida als seus veïns perquè facin un bon ús de les tovalloletes higièniques i així evitar el problema de col·lapse que està patint la xarxa de la localitat. Un cop prems el botó de la cisterna, l'aigua desapareix i amb ella la tovalloleta que llancem. Però el que molts no saben és que aquest gest pot ocasionar molts problemes, ja que són els residus més comuns i en moltes ocasions la causa del col·lapse en conduccions i clavegueram. A Vilafranca s'han produït diversos problemes en els col·lectors per fer un mal ús d'aquest material i és per això que l'Ajuntament alerta de la situació i demana responsabilitat. Pues des de l'Ajuntament ens hem adonat que els últims problemes que han tingut en els col·lectors són debuts molt a les tovalletes. Hi ha unes tovalletes que diuen que són biodegradables i són per al vàter, però parlant amb els fontaneros ens diuen que no se desfan, doncs tenim molts problemes. Últimament, els últims 3 o 4 embossos més preocupants que hem tingut han sigut causats per les tovalletes i des de l'Ajuntament sí que volen conscienciar a la gent de que faci un ús responsable de les tovalletes. Per això tenen les seues papeleres, el que siga, a la basura, però que no ho tiren al vàter. Un problema que en moments de fortes pluges encara s'agreuja més i ocasiona importants col·lapses, ja que, a més, és molt complicat eliminar l'obstrucció. El problema que quan plou molt salten les tapes i la veritat que ens deixen els carrers tots molt bruts de tovalletes. I l'altre problema és que quan se van quedant baix, doncs fot un embòs que tens que picar molt, tens que llevar un tros de tuberia i canviar la nova perquè és un desastre. Per això venim a conscienciar un poc a la gent. Amb tot, l'Ajuntament demana que es faci un ús responsable i que no es tiren les tovalloletes pel vàter. A la localitat de Morella els condem que l'associació d'ENES i l'Ajuntament han presentat la iniciativa Rutes Solidàries. Es tracta d'una iniciativa que té com a objectiu fomentar l'esport de muntanya i a la vegada col·laborar amb el Banc d'Aliments. El projecte Rutes Solidàries s'estrenarà en primavera, una iniciativa que busca potenciar l'esport de muntanya o senderisme i alhora col·laborar amb el Banc d'Aliments. La idea és molt senzilla, els usuaris s'inscriuen a les rutes i a canvi reben un dorsal solidari i per cadascun d'aquests s'entregarà un quilogram de menjar, productes d'higiene o neteja al Banc d'Aliments. El que es pretén és que tota aquella persona que és que ha fet esport o bé ha caminat o anar un passeig pel nostre terme municipal, pues que s'inscrigui a aquesta iniciativa, rebrà un dorsal i en este dorsal pues que isque a això, no? A passejar, a fer esport, el que siga. I per cada dorsal, per cada persona inscrita, l'Ajuntament de Morella farà una donació d'un quilo de menjar o altres productes de necessitats bàsiques al Banc d'Aliments. Aprofitant que eixim a caminar, a córrer, el que siga, en el nostre dorsal, pues, ens fem una foto i la pengem en xarxes, la compartim, i així pues, animem a més gent a que participin d'esta iniciativa solidària. Quants més siguem, pues, més menjar o més productes tindrem per al Banc d'Aliments. Les rutes solidàries duraran fins al 30 d'abril i per participar només caldrà enviar el nom i cognom del participant al correu electrònic o al número de WhatsApp de l'Ajuntament amb l'assumpte dorsal solidari. Hi haurà que enviar un correu electrònic a l'adreça de l'Ajuntament de Morella en el nom, cognoms, i o bé un correu electrònic o un número de WhatsApp de contacte on rebreu el dorsal. Podeu demanar tants dorsals com vulgueu per a persones que vagin a participar, és a dir, podeu enviar diversos noms per a aconseguir dorsals per a diverses persones. I després, com diem, doncs, imprimiu el dorsal i se l'emporteu a passejar, a caminar, a córrer. A més, si es fa un seguiment Strava del recorregut de la Trail del Tennis de Morella a partir del 15 de març, s'entrarà en el sorteig del merchandatge de la cursa. Aprofitant la iniciativa de l'Ajuntament de les rutes solidàries, des de Trail del Tennis de Morella ja portàvem un temps pensant-ho, que de cara a la primavera podríem fer alguna cosa perquè la gent tingués un poquet d'incentiu per recórrer els camins pels que passarà la futura carrera, quan podrem fer-la. Hem pensat que farem tres trams Strava, un de cada cursa, i els penjarem a les xarxes socials. Entonces, la gent que faci aquests trams entre les fetges que indicarem entraran en el sorteig d'alguna prenda de les que teníem preparades per la usa del corredor de la cursa.
Des de l'associació Denes de Morella i l'Ajuntament animen a participar en aquesta iniciativa solidària que serà activa fins al 30 d'abril. I fins així arriba el nostre espai informatiu d'avui. Recordem que nosaltres tornem demà a la mateixa hora i que, com sempre, tenen tota la informació a les nostres xarxes socials. Fins demà.